ningú sabia on estaven. Segurament fa 50-60 anys sí que la gent sabia on estava perquè en els anys 60, a principis dels 60, se tragueren cossos i se portaren a casetes. Y mi abuela siempre se ponía a aprovechar el momento para hablar de su vida, que también en parte es mi vida. Y me contaba mucho sobre su infancia, cuando ella era pequeña, todo lo que sufrió. N'hi havia un capellà en Llíria. Els meus abuelos eren molt beatos, molt, i la magarena en sa casa, i allà estigué menjant, molta magareta. I després et xira la tortilla, el solten al capellà, i després ma abuela no pogué demanar-li ajuda perquè li la negava. Mon pare no parlava molt del tema. Jo crec que tenia tant de dolor dintre d'ell que no solia parlar. Ell parlava que havia tingut germans i que no vivien i demés, però no te contava les coses així. De hecho, Beneta li preguntava més lo típic de per què no t'has tornat a casar, perquè sempre tenim la idea de que una dona soles no... que com a que li falta alguna cosa, i ella m'explicava i ha sigut la meva mestra i jo no l'entenia entonces, i ara, que llàstima que no li ho puga dir, però l'entenc moltíssim. I entonces és quan ma mare recorda aquella nit, al començar a contar-me les coses. I tinc que dir que a dia d'avui he pogut comprovar al pas dels anys i anar aclarint-se les coses, a relluir ja les veritats. Tenia una mare que ho tapava tot, que dic jo. Però sempre he tingut aquesta cosa de quan anàvem a la plaça, perquè antes estaven tots els bars en la plaça i els homes es reunien tots allí. I anaven els pares, una peseta o un xavo, que deien xavos i gallets, i jo sempre me quedava rimaeta perquè, clar, sempre he tingut aquesta coseta. Això sí que tinc sempre en el pensament. Així antes, elles s'enteraven perquè diuen «Ui n'hi ha saca, ui n'hi ha saca». I en el carro se n'anaven totes els familiars dels que fusilaven perquè sabien que anaven a fusilar-los. Fa uns anys jo venia en Matí a l'Ajuntament i ella sempre me deia «Ixe alcalde que no té foto és un tio». Que va ser ixe home que no té foto, jo que sé qui és. I Matia, no, ixe alcalde que no té foto és un tio. És un tio Miquel Maria. Crec que, coneguent el passat dels teus, també t'expliques tu mateix la teva manera de ser, la teva pròpia existència, d'on vens i què és el que pots fer també en la vida.
què va passar en aquestes persones. Al final tu te ficaves a investigar i ves noms, ves cognoms, ves edat, però quan te paraves dius, ostres, és que eren persones que tenen una vida que se la varen arrebatar. Volia que explicara a veure on estava fulano, on estava sotano i on estava vengano. I mare d'això no sabia res. Així és que ja t'he dit que jo, quan veiem a la Guàrdia Civil, si venia per ahí, nosaltres anàvem per allà. Nos han donat molts sustos. A mi, per almenys, de xicoteta, me han donat molts sustos. Perquè venien a la seva gabardina, al sombrero, i no miraven res miraven.